Porto dues qüestions. Una d'elles és que, davant la imposició de la LOMSE, a moltes escoles, amb el recolzament de les AMPAs, es faran objectores a aquesta llei. I demanem si aquest Ajuntament donarà recolzament a aquesta iniciativa. La segona qüestió... La segona qüestió que vull exposar és sobre l'Institut Infanta Isabel. Aquest institut ha ofert batxillerat nocturn des de fa molts anys. Les persones que treballaven podien continuar els estudis acudint a aquest centre. A Barcelona només hi ha 3 instituts que ofereixen batxillerat nocturn. Sempre hi ha hagut 2 línies. Enguany només han fet matrícula per un primer curs. És a dir, que pel proper curs 14-15 ja quedarà només una línia. Sembla ser que des del Departament d'Ensenyament es té la finalitat de tancar-lo definitivament, al·legant que és una lacra per al propi institut. Donada la situació greu de crisi, moltes famílies necessiten la col·laboració dels seus fills per aportar diners a casa. Molts joves han de treballar i poder compaginar la feina i els estudis. Si tenim en compte la situació, sembla contradictori que just en aquests moments es vegi factible tancar el batxillerat nocturn. Només podran continuar els estudis aquests joves que les seves famílies s'ho puguin permetre econòmicament, creant una greu desigualtat en el dret a l'educació per a tothom. Demanem que el districte prengui postura davant d'aquesta situació, que abans que es perdi definitivament, s'hagin estudiat totes les conseqüències i les possibles alternatives al no tancament de cap línia de batxillerat nocturn a l'Infanta Isabel. Moltes gràcies.